Bé, bon dia a tots. Anem a continuar amb les classes. En principi ens tocaria explicar les pàgines 84 i 85 del llibre, que són les que parlen de l'orquestra i dels instruments electrònics respectivament. Anem a començar quasi millor per la pàgina 85 que no per la 84, i així completarem la revisió dels instruments electrònics. Així diu que els instruments electrònics són els que es produeixen el so per mitjans electrònics i per tant necessiten de l'energia elèctrica. Seria un poquet la característica distintiva d'aquests instruments. Com diu, així són instruments que s'inventen al segle XX i fonamentalment cita estos: guitarra elèctrica, sintetitzador, bateria elèctrica, baix elèctric, N'hi hauria alguna més, com el violí elèctric, que també està prou, i després cita uns quants que són menys coneguts, com el sintetitzador Moog, les ones Martenot, el Hammond, el dinamòfon, un tan curiós com el Theremin, del qual ara després parlarem. Un afegit més, al dir que parlen que són instruments del segle XX, aquesta és un poc la qüestió per la qual es parla a la pàgina anterior de l'orquestra abans d'acabar el repàs dels instruments, perquè és que és veritat que les agrupacions de música clàssica, i la més important de totes elles evidentment és l'orquestra, doncs els instruments que la composen són instruments de les famílies tradicionals, és a dir, corda, vent i percussió, o percussió diferenciar membranofosi i dios, no sé si seria el mateix, però evidentment en aquestes agrupacions tradicionals no caben aquests instruments. Aquests instruments sí que es gasten, per exemple, molt en la música moderna popular, és a dir, la música pop, la música rock, la música techno, etc. Bé, doncs si n'anem ara a la presentació que us vaig ensenyar l'altre dia, que la teniu per cert disponible en aules, punxem en instruments electrònics, Perdó, és que tinc que donar-li... sí, si no estava editant la presentació. Bé, doncs si arribem així, veieu, aquesta és la definició que ja hem vist, i si punxem en la pàgina tenim dos tipus d'instruments, o dos subfamílies d'instruments, els instruments d'amplificació i els instruments de síntesi. Quina diferència n'hi ha entre ells? Bé, doncs és molt senzill, espera que Ai, no ho tinc bé. Bé, doncs aneu, me'n vaig directament a les pàgines i així les vegem. A veure... sí, me'n vaig a editar. Després ho corregiré, després m'han corregit. Doncs aquests serien els instruments d'amplificació. Els instruments d'amplificació són aquells que usen l'electricitat per amplificar el so. És a dir, que si no estiguera l'electricitat, si nosaltres no tenim l'instrument connectat a la llum, els instruments sí que sonen, però sonen molt poquet. Precisament la gràcia d'aquests instruments l'aconseguim quan fem servir l'electricitat, perquè aconseguim l'amplificació i en la majoria dels casos altre fenomen com és el de la distorsió, sobretot en les guitarres i els baixos elèctrics. Tenim els quatre més importants, fonamentalment els dos primers, la guitarra elèctrica i el baix elèctric, i com sempre així teniu imatges d'aquests instruments, a veure si carrega la imatge, i evidentment si punxeu així teniu vídeos on podeu veure aquests instruments funcionant. En aquest cas, quan passa l'anunci, espereu un momentet, a veure, ahí està. A veure si em deixa. Gràcies. Un segonet, a veure si me deixa arrancar. El funcionament és d'una guitarra, la diferència és que teniu aquesta distorsió i aquesta amplificació gràcies a l'amplificador. El fet de que siga un instrument d'amplificació fa que no faci falta la caixa de ressonància i per tant aquesta part d'ací realment és decorativa, realment no té cap funció aquesta caixa acústica. Podeu veure els vídeos, que està molt bé. Jo us recomano que vegeu la presentació perquè modestament pense que m'ha quedat prou apanyat. Esto seria en quant a instruments d'amplificació. Com a curiositat, així vegeu com és una bateria elèctrica. Fixeu-vos que no té bombo, sinó que simplement un sensor que quan tu colpeges el registra i després és aquesta caixa la que produeix el so, o millor dir, amplifica el so. És veritat que quan tu colpeges sí que sona, per això estem parlant que són d'amplificació i no de síntesi, com que són els altres. Ara anem a veure els instruments de síntesi, que aquests són més interessants, perquè el que fan és gastar l'electricitat
per produir el so. És dir, si jo aquests instruments no estic connectats a la llum, ahí no són absolutament res. Pensa, per exemple, en un teclat com els que tenim en classe, este és un sintetitzador, val? Si jo la llum la tinc connectada, home, sí que sonen les tecles, són com instrument percussiu, però no, evidentment, sonen les notes que tenim així, val? El mateix passa en el sampler, que ara explicaré el que és, i en un instrument tan curiós com el teremín, val? Bueno, com produeixen això? Pues bueno, bàsicament el que fan ells és que tenen una sèrie d'oscil·ladors, que són uns aparells que produeixen ones, i aquestes ones imiten el que serien els harmònics del so original. Aleshores, ells han estudiat els sons originals i el que fan és, mitjançant aquestes ones electromagnètiques, reproduir aquestes propietats que tenen els instruments tradicionals. I la veritat és que s'arriben a aconseguir sons molt interessants, imitant aquests sons, Per exemple, ara mateix se m'ocorre el piano electrònic, que és el més habitual, val? Però aquest sintetitzador, que que tenim en classe, reprodueix una guitarra, reprodueix un clarinet, reprodueix un violí, reprodueix fins i tot les campanes i inclús és capaç de generar sons que no existeixen en la natura, els sons que se diuen artificials. Val? El sampler el trobem molt curiós perquè el que fa és que enregistra un so que existeix en la natura, analitza aquest so, dedueix quines són els harmònics que els constitueixen i a partir d'ahí genera aquestes mateixes relacions en qualsevol altura que tu li digues tocant una nota, tocant una altra. És dir, és com un sintetitzador, però la diferència està en que el sintetitzador, els sons són generats tots artificialment, mentre que en el sampler primer s'ha de gravar un so i analitzar aquest so per a generar el so després que se reprodueix. Val? I per últim el teremín, el fiqué com a curiositat, val? És un instrument en el qual tu el fa sonar a distància. M'explica, anem a veure el vídeo, perquè així és si tienes más de 35 años. Que passa això. Però bueno, veureu que és una antena com les de la televisió o de ràdio, val? I la teua veu, les teues mans a l'apropar-se o allunyar-se d'aquesta antena fan que soni d'una forma o una altra. Mireu que curiós. Este és el teremín, és un instrument de principis del segle XX, val? No sé què fica els cascos per a sentir i ara va començar a tocar. Mireu. Això que fa és el vibrato. En funció de la distància que tinga de les dues antenes que n'hi ha així i de la intensitat que d'alguna forma la controla així, sona d'una forma o sona d'una altra. És molt curiós. Quan més a prop, més agut. Quan més allunya, més greu. Vos deixo el resto per a que el veig a vosaltres. Val? Bé, fins així l'explicació del que serien els instruments electrònics, val? I ara tornem enrere i tornem a parlar de l'orquestra. Jo així personalment penso que peca un poquet de llibre de massa poqueta informació, en el sentit de que parla de les famílies de les agrupacions instrumentals i ho redueix a l'orquestra, quan n'hi ha altres agrupacions igual d'importants. Així en València sense anar més lluny, tenim la banda de música, o per exemple agrupacions de cambra. Tot això caldria que ho hagueren desenvolupat un poquet més, però bueno, tampoc anem a incidir bàsicament perquè tampoc ens queda molt de temps. Aleshores, així, el que aprofita és que, ja que en l'orquestra apareixen les tres famílies tradicionals, la corda, el vent i la percussió, doncs d'alguna forma ens indica com se col·loquen, val? Bueno, n'hi ha una regla bàsica que és de sentit comú, que és la primera que es diuen així, i és que es col·loquen en l'escenari de tal forma que els instruments que tenen una potència sonora major pues, estan darrere i els que tenen una potència sonora menor estan davant. Aleshores, si pensem en les famílies instrumentals, quina família penseu vosaltres que serà més sonora? La de corda, la de vent fusta, la de vent metall o la de percussió? Òbviament la que va sonar més fort és la de percussió. Per això els instruments de percussió es col·loquen
al darrere. Després vindria els instruments de vent metall, més a prop del públic i per tant compensant un poquet aquesta menor sonoritat tindríem els instruments de la família de vent fusta i ja finalment davant de tots tindríem els instruments que sonen menys, que serien els instruments de corda. Aquesta seria la primera regla. Evidentment hi hauria una segona regla implícita, que és la d'agrupar tots els instruments d'un mateix tipus junts. No tindria sentit que hi haguera un violí així, un altre violí així, un altre violí així, un altre violí així. El normal és agrupar-los junts. Val? Bueno, dit això, i feta la distribució per sonoritat, l'altra característica que tindrà a l'hora de col·locar els instruments és l'altura dels sons que produeixen. Aleshores, per conveni, des de fa molt de temps ja, s'ha decidit que els instruments més aguts anirien a l'esquerra i els més greus a la dreta. Aleshores, si pensem en la família dels instruments de corda, no anem a considerar l'arpa, perquè l'arpa seria d'un altre tipus, està clar que els violins són els instruments més aguts, per això estan així al principi. I tenim dos tipus de violins. El violín és el mateix, el que passa és que normalment les notes que toquen els violins segons són més greus que les que toquen els primers, per això es toquen així. Després vindrien les violes i després els instruments més greus, violoncels i contrabaixos. Aquesta mateixa distribució la tenim a tindre en el resto de famílies. Primer en el de vent fusta, després en el de vent metall. Està clar que les trompetes així haurien d'estar a este costat en vegades d'este, però bueno. I finalment és de percussió. Així tenim el dibuix en el que estan tots els instruments de l'orquestra. Sí que és cert que n'hi hauria que parlar molt, perquè aquesta seria una orquestra sinfònica en què estan representats tots els instruments, però podríem parlar de quina ha sigut l'evolució al llarg de la història. És a dir, aquests instruments no estan sempre presents tots en l'orquestra, però bueno, com explicaré això, excediria un poquet l'àmbit de lo que anem a explicar enguany, doncs tampoc me vaig a estendre més. Val? Anem a deixar així, val? I res, la setmana que ve continuarem les explicacions. Gràcies a tots. Adeu.